Bon dia. Gràcies per haver vingut. Estàvem comentant que tota la gent que té alguna cosa que dir del tema de la llengua i que es preocupa per el que passa en la política lingüística al País Valencià, diguem que està estiuint, no? O una gran part, per no ser exagerada, que no ho soc mai ni. En tot cas, crec que és important acollir aquesta jornada, una més, que fem amb el nou Congrés de Cultura Catalana i en col·laboració en aquesta ocasió amb el PEN Català, perquè se parla molt o se critica molt la política lingüística i se parla molt dels reptes i les dificultats que tenim en aquests moments, però igual no es parla suficientment de què podem fer, no? De què és el que volem que faci un futur govern que sí que crega en l'autogovern, que sí que crega en el valencià, que sí que se crega el futur del País Valencià, no? I aquesta jornada de reflexió jo crec que pot ser interessant. Comentàvem abans també la necessitat del debat en calma, no? I de la cultura de la discrepància des de la cordialitat i l'educació, i jo crec que tot això, totes les persones que interactuem podem tindre opinions diferents i és bo posar-les en comú, no? Jo tinc poc més a dir, només segur que són dues taules, una educació, immigració i drets lingüístics i l'altra el futur de la llengua, una qüestió de drets, i són dues línies de treball que en la jornada anterior que farem en el nou congrés ja se va plantejar, no? Com vivim la llengua, si com una qüestió identitària o com una qüestió de drets, i si la immigració en el segle XXI és de veres que pot ser un risc i una substitució lingüística o pot ser una oportunitat de créixer en nous parlants. Suposo que els exponents que Vicent Datassa tan encertadament ha coordinat i ha convocat per a que avui estiguen amb nosaltres ens donaran llur en aquesta foscor lingüística que a vegades ens aclapara. Res més a dir, sabeu que aquesta és la vostra casa, del PEN, del nou congrés i de tots vosaltres. Cedís la paraula a Gustau Muñoz. Bon dia. Moltes gràcies. Jo parlo en nom del PEN Català, com a vicepresident del País Valencià i en nom del PEN de la Junta Directiva, també de la presidenta Laura Burga, donant-nos també la benvinguda i mostrar la satisfacció per debats com el que avui es produiran a partir d'un llibre coordinat per Vicent Datassa, El dret a la llengua, que estem molt contents d'haver-lo pogut promoure, publicar i difondre, perquè és un llibre ple d'idees com una caixa d'eines per a abordar aquesta qüestió que realment és fonamental i que ens preocupa moltíssim. Estem en un moment molt greu, molt difícil. La Verònica Cantó, la presidenta de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, va dir ahir precisament una pública, estem en un moment crític per al valencià, però estem en un moment crític per al català en general, tant a les Illes, tant a Catalunya com al País Valencià i en altres territoris, fins i tot sobirans com Andorra, on la reproducció, la vitalitat de la llengua no està garantida. És un debat transversal i és un debat omnipresent. Ens preocupa i ens colpeja el futur de la llengua. N'hi ha uns canvis socials i demogràfics acceleradíssims, d'una gran velocitat en poc temps, i això està reconfigurant la nostra societat. En un territori tan complicat com el País Valencià, tot això, com sempre, s'agreuja molt més, però és que en Catalunya també el debat és punyent, no? I aquí, a més, tenim un govern que va a la contra d'una manera insidiosa. I per si faltava alguna cosa en un moment crític per motius demogràfics, per motius de canvis socials, per un allau migratori, etc., si tot això ja no era prou, damunt ara reobren un tema arxivat, que és el de la naturalesa i la identitat de la llengua. Un debat absolutament superat, però que, evidentment, sota les cendres sempre queda alguna brasa que es pot bufar i revifar, i en això estan amb una irresponsabilitat històrica que algun dia se'ls demanarà compte per això. Per tant,
pensar el tema de la llengua, pensar causes i conseqüències i pensar estratègies, perquè ara a les generacions actuals els pertoca pensar tot això i enfrontar-se a això. Jo crec que les generacions que van fer la recuperació després de la desfeta de la Guerra Civil, que van fer el redreçament i la represa en els anys 60, 70, 80, etc., ja han fet la seva aportació. I ara, en un nou escenari, són altres veus i altres protagonistes. En fi, res més i bon treball. Bé, ara em toca a mi. Soc el senyor Plantado, el director d'aquest Congrés de Cultura Catalana que estem impulsant des de feia temps. La previsió és que això, tot aquest procés de debats, de reflexió, de pensament proposat, culmini al juny del 26, per tant tenim encara una mica de temps, i que la cloenda, que no serà un punt final sinó un punt d'inici, crec jo, sigui realment molt profitosa, que tingui un cert impacte. Dit això, aquest és un dels actes, jo crec, més especials que fem, per molts motius. Un, perquè el fem aquí, i us voldria agrair moltíssim a tots la vostra presència, perquè és un dissabte al matí, és un tema que potser no crida, però està demostrat que sí que crida, està demostrat que sí, i us agraeixo moltíssim que hi sigueu avui tots aquí. Deia que també és especial perquè tanca, el que dic sempre, tanca no és ben bé així, perquè això vol dir que obre coses, però culmina un cicle de 3 actes que hem fet dedicats a la llengua en el marc del Congrés de Cultura Catalana. El primer va ser a Palma, que el vam titular El català llengua global, que anava pensat en com la intel·ligència artificial i les noves tecnologies i xarxes afectaven a la vitalitat o la vigència del català. El segon va ser el que vam fer d'en Posa-hi tu l'accent al Canà, que van ser 2 dies, amb una gran afluència de públic, on es va parlar de la situació actual, de com està el català, amb mirada al futur també. I l'últim d'aquests 3 és avui aquí, i porta per nom, com ja està dit abans, al dret a la llengua, reptes i oportunitats, i hi haurà 2 taules. Una part que explorarà educació, immigració i drets lingüístics, i una altra segona taula més enfocada en aquest futur i en aquesta qüestió de drets, és a dir, que parlar la llengua que parles és òptim, factible, viable i fins i tot necessari, perquè quan mor una llengua mor una part del món, i això no ens interessa ni a nosaltres ni a ningú. Dit això, abans l'Anna deia que exposava, avui estem presentant 3 entitats aquest acte, i exactament això és el Congrés de Cultura Catalana. És un moviment de creació col·lectiva que és de la societat civil per la societat civil, per això estem molt contents que hi hagi tanta gent, i el que fem és fer actes, sempre intentem fer-los en col·laboració amb altres entitats, amb altres activistes, amb altres institucions, empreses, el que sigui, que també tenen voluntat de repensar, de proposar noves eines i de proposar un nou escenari per al futur d'aquesta societat que conformem nosaltres. Per tant, us agraeixo molt el PEN, Acció Cultural País Valencià, a moltes de les entitats que hi ha aquí representades a títol individual o personal, però que hi ha Escola Valenciana, etc., i moltes altres, i per nosaltres és un luxe que hi sigueu. I per acabar, molt breument, moltes vegades em pregunten què és això del Congrés de Cultura Catalana, el d'ara, i la gent, per cert que avui hi ha com una multigeneracional de públic, hi ha gent de totes les edats, però la gent que ja teniu de 50 en amunt segurament recordeu el Congrés, el primer, el del 70, hi ha una exposició aquí al vestíbul que podeu repassar aquesta història. I jo ja us dic ara, aquest congrés no és com aquell congrés, perquè la conjuntura no ho permet, ni és la mateixa, ni la societat, ni els reptes que tenim, ni moltes altres coses. Vull dir, hi ha molta gent, han passat 50 anys, molta gent, moltes entitats que treballen justament amb coses que nosaltres proposem, vull dir que hi ha molta gent fent feina. El que vol aquest nou congrés és intentar fer aliances, xarxa, amb tota aquesta gent que ja fa feina, que ja reflexiona, i arribar a uns llocs comuns de dir què proposem pel futur. I justament, com que és un moviment de creació col·lectiva, sempre els dic, quan em pregunten què és el Congrés de Cultura Catalana, i dic que es tracta de fer-se preguntes. I per això, ara us ensenyarem aquest vídeo que dura 50 segons, que és una campanya que vam fer ja fa uns dies, on crec que s'explica molt bé què és el Congrés local i que ens aixequem. O sí, ho veieu? Sí. Ho veieu? Sí. Dura 50 segons. Vaig alçar-me perquè jo estic al
L'última pancarta deia "Som països catalans", amb un interrogant, no sé si es veia prou bé, i que creiem que és la pregunta que era l'última perquè és la mare dels ous. I aquí som per intentar parlar-ne i per intentar trobar solucions i respostes a això, i ara ja està. Vull dir que Vicenta, Pere, Maria, si voleu comencem amb la primera taula. Molt bé. Ara sí? Vale, ara sí. Bueno, bon dia a totes, a tots, benvinguts, benvingudes a aquest nou congrés de cultura catalana, en aquesta jornada del dret a la llengua, reptes i oportunitats, organitzada per Acció Cultural del País Valencià, la Fundació Congrés de Cultura Catalana i el PEN Català. I concretament en aquesta jornada, ho comentaven en la introducció, completem la programació de 3 jornades que sorgeixen a partir del llibre de Vicenta Tassa, El dret a la llengua, per una nova Declaració Universal de Drets Lingüístics amb perspectiva de futur. I continuem sobretot ocupant diversos espais per abordar un debat profund sobre l'estat actual i els reptes de futur de la nostra llengua. Abans de començar aquesta primera taula redona, deixeu-me que vos diga unes xicotetes reflexions, llegint informació per a preparar aquesta introducció. Llegia en tota l'organització d'aquest congrés uns paràgrafs que crec que ho resumeixen molt bé tot. Per què estem avui així? On hi ha persones, hi ha parla, perquè la comunicació és un imperatiu per crear comunitat. Totes les llengües són productes naturals i són totes iguals. Sabem que qualsevol homogeneïtat s'imposa sempre per la força i no podem tolerar la desaparició de cap llengua. La pèrdua de diversitat lingüística que pateix l'espècie humana és contra natura i reclama la mateixa urgència d'acció que tots els altres ecocidis. Seguint l'estela, o millor dit, reivindicant, no estem així reivindicant aquesta Declaració Universal dels Drets Lingüístics, aprovada per establir que totes les comunitats humanes han de poder viure amb plenitud en la seva llengua. I es va aprovar aquella declaració el 1996, jo encara no havia nascut, la veritat, però pense que encara que han passat ja prou anys, malauradament encara ens queden molts drets per conquistar i sobretot molts drets per consolidar i per evitar tornar enrere. Així que crec que hem de continuar recordant que la diversitat humana i la lingüística són cares de la mateixa moneda i que tot lingüicidi és un genocidi que no cal només condemnar, sinó sobretot evitar. Dit això, comencem aquesta primera taula rodona. Tinc a la meva esquerra a Vicenta Tassa, nascuda a Oliva, no diré quan. Ella és... m'ho ha dit ella. Perfectament, és públic i notori. Sí. Exactament. Ella és doctora en Dret Constitucional per la Universitat de València, llicenciada en Dret per la Universitat de València, i té un màster en Direcció Pública i Lideratge Institucional per la Universitat de Vigo. Fou elegida acadèmica pel ple de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua a 2021. És professora del Departament de Dret Constitucional, Ciència Política i de l'Administració de la Facultat de Dret de la Universitat de València i també és professora col·laboradora de la Universitat Oberta de Catalunya i professora del Màster Universitari in Intelligence and Information and Communication Technology per la Universitat de l'Estudi d'Udine, en què ha estat professora convidada.
També és codirectora de la Càtedra de Drets Lingüístics de la Universitat de València des de la seva creació a 2009 i codirectora de la col·lecció Quaderns d'Estudi de la Càtedra de Drets Lingüístics de la Universitat de València. I a més, ja ho he dit, però ho torno a repetir, coordinadora del llibre que ens convoca també avui ací, El dret a la llengua per una nova declaració universal de drets lingüístics amb perspectiva de futur. Benvinguda. I a la meva dreta tinc a Pere Comellas Casanova, que va néixer a Cal Rosal. Ell és professor de l'àrea de portuguès i de lingüística de la Universitat de Barcelona, membre del grup d'estudi de llengües amenaçades i del Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació. També és traductor literari de portuguès i és autor dins d'aquest llibre del capítol Els drets lingüístics de la població immigrant. Dit tot això, comencem amb la primera pregunta, que és per als dos, per a Pere i per a Vicenta. L'escola i la societat poden integrar la immigració? Qui vol començar? Comença Pere. Eres convidat. Gràcies. Bé, primer, permeteu-me que agraeixi el convit a ser aquí. Em sento molt honorat, sobretot perquè no tinc cap mèrit que pogués intercanviar amb la majoria de vosaltres. Per tant, gràcies a totes les entitats que fan possible el congrés i també moltes gràcies a la Vicenta, en aquest cas, per convidar-me tant a participar en el llibre com en aquesta sessió. L'escola i la societat poden integrar la immigració? La meva resposta espontània és no. Però per què? Perquè l'escola no és qui integra, és la societat, no? I l'escola no pot assumir aquesta responsabilitat com si fos una responsabilitat seva, no? I naturalment forma part de la societat i té un paper molt important en la integració, això no tinc cap dubte, però no crec que se li pugui, és a dir, no crec ni tan sols que se la pugui assenyalar com la principal responsable, tot i que segurament té unes eines o pot tenir unes eines que tenen una importància fonamental en la integració. Una altra cosa també és què vol dir integrar, no? I hi ha molts models d'integració i segurament potser tampoc ens posaríem tots d'acord amb exactament què vol dir, no? Què volem quan parlem d'integrar la immigració, però d'entrada la meva resposta seria això. No crec que ho haguem de plantejar així, l'escola pot integrar, sinó tenim una estructura social en la qual l'escola és molt important, que té mecanismes per fer aquesta integració i tenim clar què volem fer quan diem integració. Bé, moltíssimes gràcies. En primer lloc, Maria, per la presentació un dia i parlarà després de l'altre. No vivim en una època en la que en un clic que sabem tota la vida de totes les persones, perquè va per acumulació a les xarxes i al final pot fer-te un perfil exacte i a més ara amb l'intel·ligència artificial més encara. Bé, moltíssimes gràcies a totes les persones que esteu avui aquí, perquè com deia Anna abans, vull dir, sobretot sou persones clau en les qüestions aquestes, no s'escolta? Sou persones clau en aquest tipus de qüestions, pel que fa a la llengua, als drets lingüístics, a la política lingüística, i per tant és encara molt més important que estigueu aplegat avui aquí. Moltes gràcies per estar. Aquesta jornada ix a tres bandes, entre Acció Cultural del País Valencià, qui dono les gràcies per acollir-nos avui a casa, al nou Congrés de Cultura Catalana, amb l'Esteve, que proposa també de fer alguna jornada conjunta, i sobretot al Ben Català, que publica el llibre, que ha comentat abans Maria. Jo simplement soc la coordinadora del llibre, tinc un capítol, però el llibre no és meu, que quede clar. El llibre arreplega textos de diferents autors i autores de tot el domini lingüístic que repensen la Declaració Universal de Drets Lingüístics del 96 i la repensen amb propostes actuals per a una eventual actualització de la declaració. I aprofitant això, el llibre està baix a la llibreria. Aprofitem. És important perquè el llibre que surt al Comitè de Drets Lingüístics del PEN català és el tret d'eixida, diríem, d'aquesta actualització que volem fer de la Declaració Universal de Drets Lingüístics. Com podeu pensar, parlem d'una declaració universal que fa 30 anys, pràcticament 30 anys, perquè l'any que ve fa el seu 30 aniversari,
i sia en un context i en un món totalment diferent al que nosaltres vivim avui en dia. L'actualització presenta uns reptes molt importants que caldrà anar treballant i sortejant. El ser universal implica que hi hagi ponents i hi hagi entitats d'arreu del món que s'impliquen en aquesta actualització. Per tant, ja podeu pensar la dimensió del projecte que tenim entre mans. Agrair també a totes les entitats que estan allí al capdavant, juntament amb el PEN internacional i el PEN català i el CIEMEN, també d'impulsar aquest projecte. Ho comento també perquè és la primera volta que tinc l'oportunitat de verbalitzar-ho aquí al País Valencià. Doncs, si voleu treballar i voleu col·laborar en aquest projecte, que és molt engrescador i jo crec que molt important per les finestres que es poden donar, doncs esteu convidades i convidats. Dit això, reprenc la pregunta que els llança Maria a la taula i estic d'acord amb una cosa que ha dit Bere, que és efectivament la societat és la que ha d'integrar, però la qüestió de l'escola és important i clar, nosaltres ho veiem, o almenys jo ho veig, des del punt de vista del País Valencià. Què seríem nosaltres a nivell de llengua si l'escola no integrara? Per tant, per a mi, l'escola també és una eina d'integració. Està clar que hi ha molts factors, la societat per una banda, les famílies, la transmissió de la llengua per una altra, però sobretot l'escola, en una societat com la nostra, òrfena d'institucions que defensen i de governs que defensen la llengua que haurien de defensar, doncs el refugi que ens queda és la llengua. Jo moltes voltes he dit, i ho he dit no perquè sigui a l'Escola Valenciana sí, sinó ho he dit en moltes altres ocasions, que si no fos per entitats com Escola Valenciana i per altres associacions de pares i mares, etc., que estan ahí lluitant dia a dia i pel professorat, que lluita dia a dia, molt possiblement no estaríem parlant en valencià en aquests moments i estaríem fent aquest tipus de jornades perquè ja pràcticament no es quedarien parlants. Per tant, per a mi, tot i que la societat és la que integra, que les polítiques han de ser, les polítiques també, vull dir, les polítiques lingüístiques i la resta de polítiques han d'integrar també, la política ha d'integrar, però l'escola, i sobretot veient l'experiència d'ací, del País Valencià, és molt important per integrar i també té una responsabilitat perquè és el primer espai on els xiquets que venen, els nouvinguts que s'integren, escoltaran parlar la llengua del país. Per tant, com ho facin els professors, com siguem capaços d'integrar-nos lingüísticament en la nostra llengua, és molt important també, i jo crec que la societat, per una banda, i l'escola per l'altra, són dos motors d'integració molt importants. Sí, te podeu callar, contestar-se, clar que sí. No, sí, el que volia dir és que crec que hem de recordar que l'escola pot tenir un paper absolutament fonamental en l'adquisició de competència en una llengua, ara ja parlant específicament només de llengua, però no és capaç de canviar els usos a no ser que utilitzi recursos absolutament no considerables. És a dir, l'escola francesa, per exemple, ha aconseguit canviar usos, però com? Doncs amb uns sistemes absolutament autoritaris, intolerables, antieducatius, que consisteixen bàsicament en avergonyir els parlants i en fer-los creure que allò que parlen no és una llengua, etc. Això ho hem vist nosaltres així abans. No ho podem assumir, això no podem fer una escola d'aquest tipus i, per tant, l'única cosa que podem aspirar a una escola democràtica, mínimament democràtica, és que atorgui la competència lingüística en les llengües que sigui, les llengües que ens posem d'acord, però no en els usos. Jo vaig tenir l'educació infantil en una escola franquista encara, i allà tot es feia en castellà, en una comunitat catalanoparlant majoritàriament. Ens van efectivament atorgar la competència en castellà, però no vam canviar els usos. Nosaltres continuem sent tots catalanoparlants en aquella comunitat, per més que en aquell moment el català no era a l'escola en absolut. Ho dic perquè, clar, jo crec que no li podem exigir a l'escola res més que això,
que ens dongui a tota la comunitat la competència lingüística suficient perquè després la societat pugui integrar lingüísticament. Però una societat, això, el mite del pati, no? Una societat en què després quan surts de l'escola aquella llengua no hi és present, doncs la competència lingüística serveix per poc. En aquest sentit és que jo dic l'escola no és l'instrument d'integració, tot i que al mateix temps és una peça superfonamental i estructural. És una peça clau. Jo considero que, bueno, m'hem dit, tenim uns temes no a tractar, però que d'això es tracta, vull dir, de la qüestió del debat, de poder anar parlant. Tu quan vulguis ens talles, perquè controles els temps i nosaltres no, però jo crec que és més interessant això. I sobretot, clar, ara parlo un poc també per coordinadora també de la jornada, hem deixat, teníem una hora de debat i després havíem deixat mitja hora, que no és habitual en aquest tipus de taules, per a que el públic poguera intervindre també, perquè considere que és importantíssim i clau que les persones que esteu així, que heu tingut i teniu responsabilitat, pugueu dir la vostra també. A veure, el tema de... Jo entenc el que tu vols dir. No es pot posar tot el pes sobre l'escola, i això és una qüestió que hem reivindicat contínuament. Però clar, nosaltres no tenim polítiques, no hem tingut polítiques realment actives que pogueren suplir això. Aleshores el nostre valor refugi ha sigut l'escola. Potser li hem demanat massa també durant molt de temps, però des del punt de vista del País Valencià. Però l'escola, i repetisc, vull dir, no només, també es dona la dicotomia no, de la qüestió de la capacitació dins l'aula i que fora al pati es parla una altra llengua. Evidentment, nosaltres no tenim sobirania lingüística, d'això parlarem després, i no podem fer polítiques, ni tampoc les voldria jo, polítiques de llengua única, evidentment, com fan a França o com passava així la dictadura. Però sí que tenim la capacitat de generar actituds positives envers la llengua a l'escola. Jo crec que les actituds en l'escola són importantíssimes. Jo tinc un problema greu a la facultat de Dret de la Universitat de València, perquè jo faig les classes en valencià, però tinc un problema de l'actitud dels meus estudiants. Jo el que no vull és generar l'efecte rebot de que les persones que estiguin allí tenint la classe en valencià, després que a més és gent, són graus són graus, diríem, molt específics, graus importants en el sentit que el dia de demà tindran responsabilitats que poden acabar en els jutjats que després atenguen les nostres reclamacions lingüístiques. Aleshores, no vull generar aquest efecte rebot. Per tant, és important treballar aquestes actituds lingüístiques. És molt difícil que jo treballi aquestes actituds lingüístiques dins la meva aula, perquè evidentment ja tinc una edat i jo això no tinc capacitat de fer-ho. Però l'escola pot treballar aquestes actituds lingüístiques que quan m'arriba la gent a mi, almenys si no volia fer la classe en valencià, però per qüestió de matrícula li ha tocat estar ahí, doncs que tinga una sensibilitat envers la llengua que no implique que estiga mal a gust, diríem, no? Que estiga incòmode o incòmoda en una classe on s'utilitza una de les dues llengües oficials, que tampoc estem parlant de cap altra cosa. Però a més, l'escola, com deia abans, que és el primer espai on els xiquets nouvinguts que porten una llengua darrere s'integren, és important també que el professorat rep aquestes llengües, com tracta aquestes llengües que duen els xiquets darrere, com respecta aquestes llengües perquè els xiquets entenguen que la llengua, diríem, no m'agrada dir comuna perquè s'associa sempre al castellà, però la llengua primera, la llengua pròpia d'aquest espai no és una llengua més important que la llengua que ells duen. Simplement que és la llengua que es parla en aquest lloc i serà la llengua que serà útil a ells per comunicar-se, per viure, per promocionar, per treballar en aquest país. Però que hi ha un respecte envers les seues llengües d'origen. Per tant, jo crec que és molt important, i per a mi columna vertebral importantíssima, com es tracta en l'escola no només la llengua que es dona o la llengua que s'hauria de donar, la llengua vehicular, la llengua pròpia del país, sinó també com s'integren les altres llengües. Jo no soc pedagoga, no puc dir quines són les millors formes per integrar-les, però sí que em sembla que és una qüestió fonamental aquesta integració. Parlava, Vicenta, d'utilitat, de canviar actituds lingüístiques, mencionaves tu canviar els usos.
quina creus que hauria de ser la llengua vehicular de l'ensenyament per a fer possible l'aprenentatge de les llengües oficials? I això naturalment depèn del context, però en el nostre context és claríssim, no? Suposant que assumim l'imperatiu legal d'igualtat de la llengua espanyola i la llengua catalana, suposant que l'assumim, i per tant oblidem d'alguna manera que el català és la llengua pròpia i que això té un pes històric i cultural que l'hauria de situar de manera preferent. Per aconseguir això és evident que s'ha de prioritzar absolutament la llengua minoritzada, no? De fet, el projecte d'immersió català, amb tots els seus efectes, pegues i no aplicacions que vulgueu, té un principi claríssim que és el compensatori. Es diu que la llengua vehicular de l'ensenyament ha de ser el català, només el català, senzillament perquè es comprova que al final de l'educació obligatòria, si no és així, la competència lingüística és molt més alta en la llengua majoritzada, no? Llavors, si tu realment et creus, si la gent que parla d'igualtat es cregués aquesta igualtat de veritat, apostaria sempre per la immersió, perquè és l'únic sistema que sabem que, si realment s'aplica, funciona per donar competència lingüística igual en les dues llengües. I ja dic, això assumint que vulguem aquesta igualtat i que no vulguem prioritzar la llengua pròpia històrica i per tant que tinguem encara en el cap el marc mental estatal, que és el que sol tenir avui dia la majoria de gent del món. Més enllà d'això, clar, depèn del context, fins i tot jo penso que amb les grans dificultats que això planteja es podrien arribar a pensar diferències territorials importants, no? No és el mateix, tot i que per desgràcia cada vegada s'assembla més l'àrea metropolitana de Barcelona o de València amb, jo què sé, determinades comarques valencianes o catalanes, on és evident que la llengua social, la llengua que funciona, i en fi, les Terres de l'Ebre, etc., és majoritàriament el català. Aquí sí, és a dir, és complicat, jo entenc que en fi, ni el legislador ni l'executiu no pot arribar al detall, però em sembla evident que aquesta idea de compensació és fonamental per l'equitat. Si pensem en termes d'equitat real i creiem realment que el català en aquest cas ha de ser una llengua que tota la comunitat domini, doncs és evident que només pot ser el català com a llengua única, al marge naturalment de les assignatures que sigui, de llengua estrangera, etc. I en això voldria citar a l'Elvira Riera, perquè moltes vegades s'ha esgrimit aquests titulars, abans ho dèiem, és important trobar frases que transmetin idees fortes per compensar determinades idees que semblen molt de sentit comú i que en realitat són perverses, com aquesta d'home. Si ha de ser igual català i castellà 50-50, per exemple, una idea que a poc que hi aprofundeixis saps que és perversa, però funciona molt bé publicitàriament. El que diu l'Elvira Riera és la justícia en les societats mixtes, som una societat mixta en el seu concepte, no consisteix a capacitar les minories per usar les seves llengües en l'esfera pública, plantejament habitual en la legislació internacional. La llei, com a molt, arriba aquí, sinó a capacitar tots els ciutadans per usar les llengües societàries. I si no ets capaç de fer que tots els ciutadans dels països catalans tinguin competència lingüística alta en català, estàs qüestionant la justícia lingüística. I, Vicenta, legalment, d'acord amb la interpretació de la Constitució, pot haver una llengua oficial dominant o quasi única en l'ensenyament? En relació amb el que deia ara, la Constitució, com sabeu, com haureu escoltat dir moltes voltes ja, reconeix l'oficialitat del castellà per damunt de les altres llengües, però després també deixa que les altres llengües siguin oficials o cooficials, les altres llengües pròpies de les comunitats on són llengües històriques, segons els seus estatuts d'autonomia. En aquest cas, tots els estatuts d'autonomia que tenien una llengua pròpia en aquell moment doncs varen apostar perquè la seva llengua pròpia fos també oficial. Però, tot i ser oficial, sabeu que té una oficialitat devaluada també per la jurisprudència del Tribunal Constitucional, que implica que l'única llengua que els espanyols tenim l'obligació de conèixer és el castellà, i no es diu això mateix de les altres llengües oficials. És l'única
l'únic país del món, no? Diríem que té una llengua oficial i que després aquesta llengua oficial no és d'obligatori coneixement, no? Tenint-la tipificada així. Què passa, vull dir, amb això? Doncs una és la qüestió legal, diríem, però l'altra és la qüestió de la situació social desigual. Sabem que tot i tindre aquesta oficialitat en els diferents territoris, i parlaré ara dels territoris de parla catalana, és cert que tenim tots un sostre de vidre que ens impedeix fer una política lingüística sobirana que posa ara, com per exemple a Catalunya, la immersió lingüística. Però la immersió lingüística sí que la permet tant la Constitució com sobretot el Tribunal Constitucional que la interpreta. Hi ha diferents sentències, la sentència de 1994 313 de 1974 sobre el model d'immersió de Catalunya, que afirma que es pot fer la immersió, la llengua vehicular, que sigui la llengua pròpia, i després, evidentment, com ha dit Pere, que hi hagi el castellà, com la resta d'assignatures lingüístiques, com l'anglès o altres llengües, o fins i tot que es pugui vehicular alguna altra assignatura en castellà. Però permet la immersió lingüística. Nosaltres al País Valencià no hem tingut mai immersió lingüística. El que més ha costat eren les línies en el seu moment i després la llei de plurilingüisme, que no va arribar ni a poder fer-se efectiva a tots els nivells ni cap avaluació posterior, i finalment hem arribat a la situació que tenim ara. Aleshores, el possible és tindre una llengua vehicular que sigui la llengua pròpia, possible. No tant de la Constitució com la jurisprudència del Constitucional, com la Llei General d'Educació, com la LOMLOE, com l'Estatut d'Autonomia nostre, com la Llei d'Ús i Ensenyament del Valencià, permeten aquesta vehicularització o aquesta utilització d'una llengua predominant en l'educació, no una llengua única. No es podria fer tot en valencià, com tampoc es pot fer tot en castellà, encara que sí, amb la llei de llibertat contra la llibertat. S'ha intentat, i està intentant-se, però no es pot fer una política lingüística a l'escola que només utilitza una llengua, però sí que es pot realitzar en una llengua predominant. Quina hauria de ser la llengua predominant? I aquest és el quid de la qüestió. Doncs evidentment no pot ser d'una altra manera que la llengua minoritzada, perquè tots sabem que acabem a parlar en castellà, encara que no ens donen en castellà a l'escola, perquè és la llengua de l'ambient, és la llengua de l'ús social, mentre que per a tindre aquesta capacitació que parlava Pere has d'aprendre la llengua a l'escola. Això ens retrotrau a la qüestió dels usos lingüístics. Evidentment que l'escola és molt difícil que l'escola canvi els usos lingüístics. Els usos lingüístics tenen que canviar les polítiques lingüístiques dels governs, per una banda, i després la societat, que considera que és important mantenir la seva llengua. Perquè si una societat no considera que és important mantenir la seva llengua, no la utilitzarà. Aleshores, la llengua mor. Nosaltres no podem... És molt difícil salvar una llengua que no vol salvar-se. I això parla per les persones, és molt difícil salvar les persones que no volen salvar-se. Aleshores necessitem que la llengua vulgui sobreviure, que les persones que la parlen l'usen i que hi hagi polítiques lingüístiques que impliquen un augment de l'ús social. Això, juntament amb la immersió lingüística o a situacions molt acostades a la immersió lingüística, perquè com deies tu, fins ara l'únic que coneixem, que ens permet aquesta capacitació lingüística en una llengua minoritzada és la immersió lingüística. Per tant, aquesta és l'aposta que nosaltres hem de fer, que legalment és possible. Ara, com en tot, falta la voluntat política. No, només que em sembla que eres tu, Vicenta, o un altre especialista en dret constitucional, que deia que de fet la Constitució és com sempre interpretable, i el fet que digui explícitament que el castellà és d'obligat coneixement perquè és oficial, o que es podria interpretar així, podria extrapolar-se a totes les oficialitats encara que no ho digui específicament. Naturalment això seria una interpretació del legislador molt favorable a les llengües i no és el cas. Per això a vegades la legislació és una cosa i la realitat o la política una altra,
D'altra banda, també el Juan Carlos Moneo Cabrera, un lingüista de Madrid, sempre subratlla que la Constitució diu que hem de conèixer el castellà, però no que l'haguem d'usar, no hi ha cap obligació d'usar-lo, no? Per tant, evidentment no podem dir que no entenem un policia perquè se'ns dirigeix en castellà, però sí que podem sempre usar la nostra llengua. I pel que fa a la societat que deies, al marge de les polítiques lingüístiques, si realment canvia els usos, i jo crec que això va quedar clar al franquisme, i a la integració lingüística de contingents molt grans de persones vingudes d'espais hispanòfons, és no canviar de llengua, és utilitzar la llengua sempre i en total. Efectivament, anem a veure, la Constitució el que diu és que el castellà és la llengua oficial de l'Estat i que tothom té l'obligació de conèixer, no l'obligació d'utilitzar-la. Vull dir, si ve qualsevol persona una altra llengua, jo a casa puc utilitzar el francès si considero que preferís parlar en francès. És a dir, no hi ha obligació de coneixement, no d'utilització. Però el problema radica en les altres llengües que són oficials també en els seus territoris, on ahir tu pots utilitzar-la, com el castellà, pots utilitzar la teva llengua, però no tens l'obligació de conèixer-la. Ara bé, el Constitucional també, en les primeres sentències que eren més favorables, les primeres sentències dels 80, que eren més favorables a l'ús de les altres llengües, ja establia que tot i que interpretava això, és a dir, que no hi ha obligatorietat de coneixement de les altres llengües, també deia, i això va permetre, evidentment, que els funcionaris que es perfilaren les places del funcionariat en les llengües pròpies, que es demanara en les escoles que el professorat aprenguera en el nostre cas valencià i que s'impulsaren les classes en valencià i de valencià, implicava també el que deia el Constitucional, és a dir, efectivament, això no ho diu la Constitució, però com que hi ha la possibilitat, o sigui, com que les altres llengües també són oficials en els seus territoris, hi ha el que anomenem els drets col·lectius. És a dir, si jo no puc patir discriminació, com diu l'Estatut d'Autonomia, per parlar de qualsevol de les dues llengües, hi ha d'haver algú enfront de mi, almenys en l'administració, que puga parlar aquesta llengua. Perquè si no jo tinc un dret individual a exercir-la, però no n'hi ha un dret col·lectiu que m'empare aquest dret individual. Aleshores, en base a això, el Constitucional, per una banda, com tu dius, tot es pot mirar, el Constitucional avui pot dir una cosa i demà pot dir una altra. I no només és una qüestió de llengua, vull dir, s'ha dit en moltes altres qüestions, mireu el tema de l'avortament, que tornem ara a posar-lo damunt la taula, quantes coses s'han dit sobre el tema de l'avortament sobre un mateix article, no?, del dret a la vida. Doncs en la qüestió de lingüística és també una qüestió semblant. La jurisprudència del Constitucional ha anat sent més regressiva, més involutiva des de les primeres sentències del 80 fins a les últimes sentències que ens estan eixint ara, tant del Constitucional com del Suprem, com dels Tribunals Superiors de Justícia de les distintes comunitats autònomes. Aleshores, clar que es permet la possibilitat de l'ús. Nosaltres podem utilitzar la nostra llengua en qualsevol situació, perquè ens empara la llei. Però és cert que aquest entrebanc de no obligatorietat de coneixement de les altres llengües pesa molt sobre la societat i pesa molt sobretot sobre les polítiques lingüístiques que es poden dur a terme. Perquè, clar, qualsevol govern de comunitat autònoma amb una llengua pròpia doncs està nugat moltes voltes de mans per a fer polítiques que puguen anar més enllà, més avançades, perquè sap que no hi ha aquesta obligatorietat. Tot i que, com he dit, les primeres sentències del Constitucional també deixaven clar que efectivament els drets lingüístics de les persones que parlen l'altra llengua oficial que és pròpia implicava que hi haguera funcionaris que conegueren aquesta llengua i que no es poguera donar cap tipus de discriminació per parlar-la. Estem parlant de lleis, estem parlant de drets, tornem a l'escola. Quin dret creus que ha de prevaldre? El de l'immigrant d'estudiar en la llengua familiar o el de la societat acollida a garantir el coneixement de la llengua pròpia oficial a tota la població escolar? A veure, com dèiem abans, estem assistint a societats cada volta més multilingües. Nosaltres llegia l'altre dia que estem vora un 25% d'immigració que hem rebut de primera i segona generació. Això implica que hi ha moltes escoles
que abans fèiem un poc broma, no? Que serà l'ONU, però és que això ja està passant. Vull dir, tenim molts xiquets amb moltes llengües diferents dins de les classes. Aleshores, quina llengua ha de prevaldre? Jo crec que això no hem de tindre cap dubte, la llengua del lloc, vull dir, la llengua que és oficial i en el cas minoritzada que hem dit abans que hauria de ser la llengua vehicular. Això no té cap tipus de discussió perquè, com qualsevol estat, la llengua que opera és la llengua que és oficial, no? En l'estat, en el nostre cas a més minoritzada. Ara bé, com deia abans també, hem de tenir en compte les llengües de la immigració. Per tant, això n'hi ha molts programes, no vinc jo així a fer cap descobriment. Vull dir, Catalunya té molts programes ja des de fa molt de temps, el País Valencià també té programes d'acollida, aules d'acollida, diferents programes que permeten aquesta integració. Ara bé, aquests programes jo crec que s'han quedat curts, que cal repensar d'alguna manera com integrar totes aquestes llengües, que ara en són moltes més, i n'hi ha molts diferents referents i autors que parlen de com es podria integrar. No és qüestió d'este debat, o almenys no és qüestió que jo proposi en este debat, però jo crec que és important des d'aquest punt de vista integrar i que sobretot les persones, els xiquets nouvinguts i les seues famílies, perquè recordem que no només són els xiquets, són les famílies que hi ha al darrere, senten que respecten les seues llengües d'origen. Perquè quan nosaltres hem sigut un país que ha immigrat també, que ha emigrat a altres països que tenien llengües, com deia abans, vull dir, França, no? Quan dic París, perquè quan la gent mirava París, però Alemanya també, vull dir, llengües d'estat pràcticament úniques, que exclouen totalment, són estats que exclouen, on hi ha democràcia lingüística, exclouen la resta de les llengües, i hem patit això, no? Perquè no s'ha tingut en compte les llengües d'origen. Però bé, això ha permès que s'integraren en francès o en alemany o en altres llengües sense més problema. Nosaltres, que no volem això, perquè sí que volem una democràcia lingüística, volem respectar totes les llengües, doncs, i volem que hi hagi justícia lingüística també, volem partir del respecte a les llengües de les altres persones que venen. Ara, com hem d'integrar aquestes llengües en les escoles i tot, és un debat obert que les persones que tenen moltes més capacitats que jo en aquestes qüestions pedagògiques han de decidir. Però el que està clar és que, com deia abans, la Constitució espanyola, l'Estatut d'Autonomia, la llei d'Educació General, la LOMLOE, el que especifiquen, i aquesta és una qüestió molt important que encara no havíem comentat, però és que en acabar l'escolarització obligatòria, l'alumnat de comunitats amb llengües pròpies ha de saber per igual les dues llengües. Jo em pregunto, per què mai de la vida, no ara, per què no abans o abans s'ha fet mai un examen quan s'acabara l'escolarització obligatòria per a veure si tu sabies igual valencià que castellà? Ara tenim el tema de les PAU, no? La qüestió de si és la nota més alta o més baixa. Ja resulta que la nota més alta és valencià i no castellà. Cosa que jo, quan havia estat en els instituts, ja veia, perquè és que sou així d'instituts i que això, veieu també un poc la competència que n'hi ha en segon de batxillerat entre el professorat de castellà i el professorat de valencià, que és una cosa que no parlem, però ho dic així també ara. Això és un meló. Això és un meló. Aleshores jo ho he viscut i ho he vist en primera persona. Aleshores pense que és important, i jo sempre he tingut molt clar que es pressuposava sempre que el castellà anava a treure millor nota, però clar, el professorat de valencià és molt bregat. Aleshores sempre he intentat que la nota de valencià fos superior i això ho tenia clar que seria així. El que passa és que no vull donar més idees perquè això pot tenir lectures diverses i adverses per al que nosaltres volem. Però bé, en qualsevol cas, la llengua diríem d'integració o la llengua que ha de prevaldre sense cap dubte és la llengua en aquest cas pròpia del país. Te faig la pregunta, si vols també me contestes a mi i contestes també a Vicenta o a Petite, perquè cada vegada hi ha més centres i unitats educatives amb diversitat lingüística creixent, i quina seria la política més adequada de les administracions perquè el català fos la llengua d'integració i convivència dins de l'escola? No ho sé. No,
El primer que volia dir és que al marge de la justícia lingüística, que també ens obliga a respectar i a valorar les llengües de tothom, perquè nosaltres voldríem veure la nostra llengua respectada i valorada si emigréssim, no? I no canviaríem la nostra llengua de transmissió si emigréssim, per diguem, estrany que fos el nostre entorn lingüístic per nosaltres, no podem demanar el mateix als altres. Què vol dir això? Doncs d'una banda complica la cosa, perquè sabem que una part molt important de la immigració als Països Catalans és hispanòfona. Què fem amb això? És a dir, com compensem o com gestionem aquesta aportació d'hispanòfons que reforça la llengua majoritzada, per tant la llengua que no hauria de rebre privilegis i que ja en té prous, però d'altra banda sabem que la integració lingüística dels al·loglots, de les persones que tenen una llengua que no és ni català ni castellà, majoritàriament és cap al castellà. Per què? Doncs per la gestió que en fem, la gestió societària bàsicament. Insisteixo en la nostra feblesa més gran, el fet de dirigir-nos en castellà a qualsevol persona que identifiquem com a no pròpia de la nostra comunitat lingüística. I això és letal. Si això no fos així, tal com estan les coses, ens convé molt i molt que les persones que tenen una altra llengua d'origen la conservin i la transmetin, perquè els que no ho fan s'integren en la comunitat hispanòfona. Per tant, com més substitució lingüística d'aquesta immigració hi ha, com més integració lingüística pateixen aquesta gent, pitjor per la catalanofonia. O sigui, no només ens satisfà per qüestions ètiques i perquè creiem en la diversitat lingüística buscar mecanismes de manteniment, de dignificació, de presència simbòlica de totes aquestes llengües a la nostra societat, sinó que ens convé molt perquè al contrari vol dir més contingent hispanòfon vernacularitzat. És a dir, el problema també del castellà és que fa 100 anys era clarament una llengua estrangera, clarament, i no hi havia discussió quan, diguem, els principis actuals de la justícia lingüística, no hi hauria hagut, crec, cap discussió en tots els països catalans, no? La llengua estrangera era el castellà. Ara està vernacularitzat, ara hi ha generacions nascudes als països catalans que només han rebut aquesta llengua familiar i que en alguns casos, en segons quines edats, pràcticament no han tingut exposició al català. Per tant, esclar, això és un gran problema si a més hi afegim un contingent nou d'hispanòfons. Havia portat unes piràmides de població que no cal veure-les ni molt menys, però una de les coses que sobta és que si agafes el cens del 2024, entre 20 i 45 anys hi ha un 20% de persones que no han nascut en països hispanòfons, un 20%, només al·loglots. Després hi ha un 16% o així d'hispanòfons, és a dir, que entre aquesta època, que és l'època en què tenim fills i els criem, i per tant transmetem les llengües, hi ha un 36% aproximadament de persones als països catalans nascuts o en països hispanòfons o en països on no es parla ni català ni castellà. Això hi hem d'afegir naturalment la part de la nostra comunitat lingüística que ja té el castellà com a primera llengua. És a dir, tenim un problema demogràfic molt important. Però quin és el resultat d'això i a qui hem de culpabilitzar? Òbviament no pas els immigrants. La immigració no és cap problema per la integració lingüística i això ho saben molt bé els països que, per exemple, Israel, que han tingut una immigració poliglota enorme i, en canvi, justament això és el que ha enfortit més. Per què? Perquè van decidir que hi havia una llengua hiperminoritària que seria la llengua del país. No entrarem ara en que tenen un estat, etc. Tot això ja ho sabem, no ho tenim i, per tant, hem de jugar amb això que tenim. Ara bé, insisteixo, no culpabilitzarem els immigrants, però sí que tindrem en compte que són el futur perquè són els que tenen fills i els que, per tant, si trobem els mecanismes perquè adoptin el català com a llengua identitària, a més, i això no és impossible, doncs endavant. Si no, doncs demogràficament tenim perdut. Te torno a repetir la pregunta, Pérez, que no me da bolsa contestar, pero bueno, a ver si va a conseguir. ¿Quina seria la política necessària o si és més fàcil pensar quins suports públics serien necessaris per aconseguir això?
No ho sé, però els mateixos que reforcen el català, és a dir, les polítiques lingüístiques governamentals o, en fi, diguem, administratives, evidentment, la necessitat de saber català per accedir a determinats llocs de treball o a determinats espais, fins i tot de l'empresa privada, naturalment, l'escola fonamental per donar tota la... És a dir, en principi, si l'escola funcionés tal com ha de funcionar segons la llei, tota aquesta gent, tota, parlaria perfectament català, també castellà. Aleshores, la tria lingüística d'aquestes opcions, a vegades quan es parla de llibertat lingüística, dius, com llibertat lingüística? Només té llibertat el que pot triar, no? La tria lingüística vindria després, vindria amb altres polítiques, vindria sobretot, insisteixo, amb la pressió societària. Sense la pressió societària no serveix per res. La gent no ho sap, tot això de les lleis, no? La gent sap que viu a Espanya, això per començar, és una idea força potentíssima. No sap ni tan sols què vol dir cooficial. Hi ha gent que pensa que cooficial vol dir per sota de l'oficialitat i que, per tant, una cosa és ser oficial, que és l'important, i l'altra cooficial. No? En fi, la Plataforma per la Llengua té 1.345 anècdotes que deixen clar quina és la mentalitat dominant de la gent quant a informació lingüística, quant a mentalitat lingüística. Bueno, si no som capaços d'imposar la llengua per la via horitzontal, impopular des de sota, les polítiques no serveixen de gaire, jo crec. Per tant, tot això és una pinça. O sigui, si una de les dues, si la part política, lingüística, escola, etc., funciona, que no funciona prou, ja ho sabem, però bé, però la part llengua popular, llengua col·loquial, llengua de cada dia, llengua del carrer, llengua de la feina, no, no serveix per res. Què hem de fer? Doncs fer la pinça amb tota la força, sense complexos, però tampoc sense adoptar la mentalitat i les polítiques que ens han intrepitjat tota la vida. És a dir, hem de poder fer compatible el dret de la gent a mantenir la seva llengua. I en aquest sentit estic totalment convençut que una bona gestió de la societat i de la política pel que fa a la immigració aloglota ens va a favor, totalment a favor. Mentre que, naturalment, l'indigent hispanòfon, doncs en principi va en contra, però també he de dir que, tot i que són molt vistosos els militants hispanòfons que qüestionen la legitimitat del català des de totes les posicions polítiques que ens acusen de racisme, l'altre dia una jornada sobre la llengua mije, que ja té gràcia que fos sobre la llengua mije, una persona de Bolívia va dir que érem un poble racista perquè l'imposàvem el català. Molt bé, això és molt vistós, però jo estic convençut també que la majoria de la societat hispanòfona que ve de països estrangers té prou sentit comú per entendre que si fas 8.000 quilòmetres no pots esperar que tothom et parli una teva llengua, que això no és natural, que no és normal i que, per tant, a poc que et pressionin t'adaptaràs. Jo volia afegir alguna qüestió respecte d'això. Per a mi, més enllà de l'escola, en la societat, la integració en la societat, esta maquilleria que 2/3 parts de les persones que han vingut en els últims anys són colombianes, d'ascendència colombiana i equatoriana. Per això, sí que, com deies tu, sí que produeix un problema, perquè quan les persones venen així, tot i que és cert que poden pensar que hi ha una altra llengua, quan venen s'ho troben, l'imaginari o el discurs és que estan en Espanya, Espanya espanyol, Espanya pàtria madre, i aleshores venen aquí i la integració és en espanyol i molt més senzilla que si estem a França que han d'aprendre d'entrar d'una altra llengua. Això ja implica un problema. I a més, en aquest moment estem assistint, i tu ja repegat el del poble mije que acabes de dir, perquè em sembla importantíssim aquest fenomen, incipient ara, però que anirà creixent en els pròxims anys. I això ja s'ha detectat. Anem a veure. Jo he fet conferències allí. Estem en el decenni de les llengües indígenes. UNESCO va declarar el decenni del 22 al 32 i estem treballant molt conjuntament amb Amèrica Llatina. I jo quan vaig allí parlo de la colonització lingüística, de la primera colonització, no dels colonitzadors, com en Cristóbal Colón va colonitzar, però després hi ha una segona colonització, que és la colonització interna. És a dir, els mestissos, els que després han sigut les elits en aquests països, s'han integrat, han estudiat en la llengua del colonitzador i han propagat aquesta segona colonització contra el poble mije, quechua, etc. Aquesta colonització interna, ells no són capaços de veure-la i apreciar-la. Mentre que ells mateixos que no són capaços d'apreciar aquesta colonització venen a Espanya
i de sobte et fan eixa pregunta a tu. Per què? Perquè la gent veu del conflicte lingüístic i aleshores aprofita el conflicte lingüístic. Així el conflicte lingüístic, la ferida, no vull entrar a ell perquè la tenim molt oberta. Però en el cas de Catalunya, que fins ara no hi havia aquest conflicte lingüístic, ara s'està creant aquest conflicte lingüístic. Vau veure també aquesta performance que es va fer en l'Ajuntament de Barcelona, on hi havia una sèrie de persones migrades, dones, que parlaven de que el català és la llengua que les oprimia. Doncs això no podria passar, o no passaria, per exemple, en Alemanya, amb un estat fort i amb una llengua forta. Clar, la gent que ve de fora també s'aprofita, d'alguna manera, d'aquest discurs i aleshores utilitza el discurs en benefici propi. Jo crec que hem d'estar molt alerta d'aquest tipus de qüestions per donar arguments en aquest cas. És a dir, la llengua opressora en el teu país era el castellà i ara resulta que tu ens has dit la llengua opressora és el català. Però sí, ens situem, ben situades. I al mateix temps vols defensar les llengües minoritàries, minoritzades, indígenes del teu país. Doncs tenim un poc els conceptes. Això per ahir, però reprenent la qüestió de com integrar o de com fer les llengües, evidentment la política lingüística és importantíssima, però una política lingüística, com tu has dit, no funciona només usant una política lingüística. És a dir, una política lingüística necessita temps, molt de temps, les lingüístiques més temps encara, necessita diners i necessita suport de la societat. Tu no pots fer una política lingüística en contra de la societat. I això és una qüestió que a molts de nosaltres no ens agrada sentir. Perquè, clar, nosaltres pensem que tothom aquí al País Valencià vol parlar valencià. I no. No sé si algú pensa això, però no. Aleshores, clar, moltes voltes les polítiques lingüístiques reben, per part de la societat valenciana, una resistència important. I això també s'ha de vèncer d'alguna manera. Jo crec que hi ha una paraula fonamental en totes aquestes qüestions, que és la utilitat. Si una persona considera que una llengua és útil per a viure, necessària, per a viure, útil per a promocionar, ja tenim el 70% guanyat. Ja tenim el 70% guanyat. Però, clar, per a que una llengua sigui útil per a promocionar, ha d'haver requisits lingüístics. Ha d'haver aquesta necessitat de que les persones necessiten aquesta llengua per a treballar i per a que sigui un ascensor social. A Catalunya la llengua era important i no hi havia problemes, perquè no hi ha hagut problemes, perquè a més vosaltres a nivell polític ho teníeu resolt, perquè els polítics de totes bandes en principi estaven a favor de la llengua i aleshores això ho teníeu resolta. Però era una llengua de promoció, d'ascensor social. Per això fa 15 anys o 20 anys jo anava a Barcelona i anava a qualsevol bar i hi havia ja molta gent estrangera i si jo demanava un tallat sabien de què estava parlant. Avui en dia vaig contínuament i ara ja un tallat ja no sabem què és. I aleshores ja has de començar la traducció. Per què? Perquè ja no consideren que hi ha aquesta utilitat. Perquè ha vingut molta gent en edats avançades que no ha passat pel sistema d'escolarització, que aquesta és una qüestió important. Ha vingut molta gent d'Argentina que estan sofrint una crisi allí i ha vingut ja amb els estudis fets i ha començat a treballar en qualsevol lloc de servei. Aquestes persones no s'han escolaritzat ni en immersió ni en immersió ni en res. Aleshores tenen reticències perquè la llengua no els va produir que puguen tindre, no es va donar un treball millor. Què està passant als Estats Units? Als Estats Units estem assistint últimament també a que no es deixa parlar en espanyol, allí, en espanyol, que estiga tot en anglès, el moviment Only English, no? Què passa allí? Doncs perquè allí hi ha una perspectiva diferent a la nostra, però hem d'aprendre d'ells per a veure com podem revertir així. Ells tenen un moviment Only English ara perquè se n'han adonat que hi ha moltes comunitats, sobretot les hispanoparlants, que hi ha algunes generacions, sobretot les noves generacions, que no necessiten l'anglès per a treballar. Aleshores estan parlant contínuament en castellà. I ja n'hi ha zones on van els americans de l'Amèrica Gran altra volta i volen intentar parlar anglès allí i resulta que tota la comunitat parla en castellà. I aleshores això fa que els Estats Units o el moviment MAGA, etc., als Estats Units estiguen impulsant la qüestió del soles en anglès, perquè per a protegir-se. I per què s'ha donat aquest fenomen? S'ha donat perquè l'ascensor social ja no funciona a nivell de llengua. Ja no ens funciona així. Però ells, que els havia funcionat fins ara,
ha deixat de funcionar-los. I aleshores la política lingüística, per una banda, que en faran, però per una altra banda, els moviments socials. Per una altra banda, tots els allí, clar, funcionen de manera diferent a nosaltres, però a nivell de grups de pressió, estan pressionant per a que l'anglès torni a estar en el centre de la societat. Evidentment no a tots els Estats Units, que són molt grans, però sí en determinats estats i en determinades zones dels Estats Units. Per tant, això ens ha de servir a nosaltres com a guia, bé a favor o en contra, per a replegar quines són les polítiques lingüístiques que podríem fer en una hipotètica, per a vosaltres no, perquè podeu fer-les ara, però nosaltres en un hipotètic futur en què tornarem a tindre un govern que defensarà la llengua. Però clar, és molt important això que vos dic, de la qüestió de l'humilitat. Si venen colombians, equatorians, venezolans i argentins i pensen que no han de fer cap esforç per parlar una altra llengua perquè ells ja parlin la llengua forta o la llengua hegemònica, ho tenim molt cru si no ens estem oferint alguna altra cosa. I això passa per una política forta, però passa també per un canvi de mentalitat a nivell social. Sobretot almenys les persones que parlem valencià, que són valencianoparlants, que defensem, no poden canviar de llengua. Com tu deies, no poden canviar de llengua. Jo l'altre dia al meu barri vaig demanar un cafè amb llet i la xica m'ha dit com que, i jo vaig tornar a dir un cafè amb llet. I la meva companya, que no volia parlar en castellà, li va dir with milk. Y entonces ella iba a decir, oye, que yo entiendo español, no hace falta que me lo digas en inglés. Imagineu-vos. Vull dir, el plantejament, és a dir, que jo soc d'ací i és la llengua al castellà, que no estàs dient en anglès, el que no entenc és el que tu estàs... Vull dir, aquesta consciència de llengua que tenim, els parlars conscienciats que som nosaltres, hem de parlar contínuament en valencià, perquè si no s'escolta ja el valencià, aleshores, jo ara, quan vaig a Barcelona, que ja no escolte la llengua, només escolte castellà, i em pregunten, per allí què tal? I jo dic, mira, doncs per allí pots anar al Corte Inglés. El Corte Inglés és el lloc, si no ens centre, Pere, quan ningú m'ha dit, diu, ostres, no escoltes res. I jo dic, no escoltes res, s'ha d'anar al Corte Inglés. Perquè al Corte Inglés ve tota la gent dels pobles. Aleshores tu vas comprant pel Corte Inglés i escoltes a totes les mares, les filles, és certa, és l'única enclau en el centre de València on s'escolta valencià. I encara vos diré més, i abans, farà 20 o 25 anys, tu parlaves en valencià en el Corte Inglés, a les dependentes, i no tant, ara més, per dir, ara més. Jo ara... Les majors, sí. Les majors. Les dependentes majors, que bueno, és que majors ara ja és molt relatiu. Les que eren majors quan anàvem tu i jo en els nostres pares. Aleshores, les majors quan anàvem nosaltres parlaven valencià. Ara podríem entendre que tota la gent que està treballant que ha passat pel sistema d'escolarització ho parla, però et trobes també alguna altra sorpresa. Però la gent que té la nostra edat, que treballa en el Corte Inglés ara, parla valencià. Ara n'hi ha molta gent de fora també, que ha començat a treballar i aquesta gent de fora no parla valencià. Però bé, si el meu consell és que quan veu si vols escoltar parlar valencià, aneu al perfecte. Ja has donat algunes claus, per a aquesta última pregunta, Beca Pérez, que ja està ahí, que vol intervindre. La pregunta és l'última i donem la paraula, que crec que el públic també té ganes de parlar, de preguntar, i després tindrem aquesta pausa per al cafè. Malgrat que s'afirma que el sistema educatiu dels nostres països està en la mitjana dels països de l'OCDE, que en les últimes 2 dècades s'ha reduït significativament l'abandonament escolar, que l'escolarització infantil és general, que l'ensenyament obligatori és fins als 16 anys i que no deixa de créixer el nombre de titulats universitaris, també hi ha un nombre de veus que afirmen que el sistema educatiu, si no està en crisi, està sotmès a greus tensions que el poden fer col·lapsar a causa d'un descens lent però continuat de la competència en matemàtiques i lectoescriptura, de la pèrdua de prestigi social, autoritat i compromís del professorat, de la desigualtat educativa i d'un abandonament i repetició escolar que, tot i baixar, és alt. Ja parlava Vicenta d'algunes solucions, d'algunes qüestions de cara al futur, però penseu que tot això dificulta que l'ensenyament obligatori siga un instrument per a la cohesió lingüística i, en aquest sentit, què caldria fer legalment
y pedagógicamente. Como dices tú, Pedro. Sí, només vull dir una cosa perquè crec que hem de passar ràpidament a... Sí, pues de manera que està a Catalunya, o a una part de Catalunya, tampoc no ho conec molt menys tot, hi ha un problema efectivament de motivació dels professors. I això és sorprenent tenint en compte, a la pública almenys, que són funcionaris. I no hi ha hagut una absoluta indiferència per part del govern i d'inspecció a collar a les persones que no han complert la llei fent del català la llengua vehicular en totes les instàncies acadèmiques, només això. I és bastant al·lucinant perquè, com diu la Vicenta, teòricament a Catalunya tenim una política lingüística favorable, però només de noqueta. Això és important, perquè sempre ens hem acostat des del País Valencià a Catalunya com si fos millor que nosaltres, evidentment, i sempre l'hem mirada, no?, amb un punt d'admiració en el sentit que voldríem estar en aquesta situació. Ara, avui en dia, nosaltres estem com estem i la distància continua sent igual, però no creix, perquè vosaltres també esteu malament. Aleshores, doncs no, ho dic així, però no m'agradaria perquè seríeu la punta de llança que ens despendaria, no? Però bé, en aquest cas estem malament tots els territoris. Estem malament tots els territoris perquè a nivell polític vosaltres doncs, teniu el problema, no?, de l'estat espanyol, de la falta de sobirania lingüística, i aleshores tampoc es poden fer moltes voltes la legislació o les polítiques que es voldrien, i el conjunt, no?, del territori que compartim la llengua tenim a més el problema judicial. Vull acabar amb aquest punt. No? Ara hi seran altres coses al debat. Però és molt important, m'agradaria afegir, l'altre dia en una jornada en la que vaig participar i tu estaves present, es va parlar també del principi de no regressió lingüística, no? Utilitzar el principi de no regressió. Què significa el principi de no regressió? Doncs els drets que una persona té consolidats en qualsevol àmbit s'haurien de mantindre. És a dir, quin seria un exemple clar? Jo crec que tots el teniu en la ment, la llei de llibertat contra la llibertat educativa. Això va atenta contra el principi de no regressió lingüística, perquè ja teníem uns percentatges d'exposició a la llengua assolits i ara tornem a la casella dirigida. Doncs jo crec que és important en aquest aspecte remarcar, no?, el principi de justícia lingüística, el principi de no regressió lingüística i tindre en compte que no tenim aquesta sobirania lingüística, no?, per imposar, no vull dir imposar, no? És una paraula també maleïda, però per dur endavant les polítiques lingüístiques que considerem oportunes perquè la nostra llengua siga la llengua, no?, del país, no?, la llengua primera del país, però en qualsevol cas considere que és important tindre en compte, com dèiem abans, la societat com a integració, l'escola com a integració i després, en el moment en què es puga, fer polítiques públiques valentes, que a mi també m'agrada dir una cosa sempre, no? I està clar que la llei és la llei, però cal eixamplar les marges de la llei. En les marges de la llei vivim moltes persones. Aleshores jo crec que cal eixamplar les marges de la llei i explorar-la. Vull dir, conforme l'estem explorant ara, en el principi de no regressió lingüística, i cal ser creatius i creatives allà on estem i allà on treballem. Si és a l'escola, si és a la universitat, si és funcionariat, és ser creatius i creatives. I sobretot, no deixar de parlar en valencià en la nostra vida quotidiana a qualsevol lloc. I si cal passar i traduir a l'anglès con el meu company, es tradueix a l'anglès. Però intentem saltar d'alguna manera la llengua que per a nosaltres és opressora i intentem explicar amb arguments vàlids a les persones que venen de fora per què s'han d'integrar en una llengua i no en una altra, i sobretot que la llengua que consideren amiga sí és una llengua colonitzadora en altres espais, o ha sigut en altres espais, i és una llengua que, depèn de com ho mires, de la perspectiva que ho mires, pot ser una llengua oprimida o opressora. No, ja tenim la primera pregunta d'Enrique, Rami. No sé si falten el micro. Sí. Hi ha un tema que em preocupa molt personalment i crec que és un dels drets
I comparteix la idea que l'escola pot donar competència, però no de la llengua. Creo que mantenir la llengua és un factor evidentment que afavoreix l'ús, però la gran oblidada Passar una tertúlia també. I després te torna i torna. Passa el micro i així no parem i després te torna i torna tu. Exacte. Bueno, yo volia preguntar-vos el cas d'Andorra, per exemple. Andorra és un estat independent, com a única llengua oficial del català, i ara, per a tenir la nacionalitat andorrana, és obligatori el català. Però ha fet que molts nouvinguts s'apunten massivament a cursos de català. Jo crec que l'exemple és Andorra, perquè així tenim governs estrangers i justícia estrangera que ens aleguen la independència i un estat independent. A veure, però nosaltres no tenim, Andorra és un estat i nosaltres no tenim la sobirania. Per tant, nosaltres no podem imposar el català o el valencià quan una persona vinga a viure aquí. Per exemple, aquesta és la política de Feijóo. Feijóo acaba de dir que vol un examen que diu un B2, sí. Vol un B2. Si es que eres así de inglés, un B2. Aleshores, vol un B2 en espanyol i bé, no té res a dir. Fa una política lingüística a favor del castellà. Si nosaltres poguérem, faríem una política lingüística a favor del valencià. Però no tenim aquesta possibilitat de fer aquesta política lingüística i ens sembla molt bé que Andorra establisca això perquè té una sobirania, té una llengua i si considera que està perdent parlant i que té problemes, no? Com que el català sigui la llengua oficial, sigui llengua primera i preferent, que ho pot decidir així, doncs té la sobirania per poder fer-ho, però no és el nostre cas. De tota manera, permetem-me ser utòpic, però si creiem en la justícia lingüística no podem refiar-nos dels estats de cap manera, perquè aconseguirem afegir algun, 2, 3 estats més al món i per tant salvar 2, 3 llengües més, però no pas la immensa majoria de llengües. Per tant, hauríem de trobar una altra manera. Hauríem de trobar una manera de respectar les llengües i de fer possible que sigui obligatori en els territoris on hi ha una llengua històrica que la gent s'integri en aquella llengua, al marge que tingui estat o no. Si no, a veure si puc parlar. Per a mi, crec que l'escola dona competència, no dona ús. Crec que mantenir la llengua és important. Però per a mi els espais de socialització són. I això s'oblida i s'ha oblidat en les polítiques públiques. Tenim l'educació no formal. Els espais on es socialitzen els joves fora de l'escola. En Catalunya hi ha l'exemple de l'escoltisme, dels esplais, ha sigut un factor d'integració a la llengua des dels anys 80 importantíssim, que ha fet canvi d'ús de moltes persones migrants. Així s'ha oblidat completament i ho estem oblidant, jo crec, des de les polítiques públiques. No s'ha treballat en l'àmbit de joventut, així, clar, jo conec menys aquest àmbit, però de 23 escoles que fan formació de monitoratge i de monitors de temps lliure, només estem la que té acció cultural i una en castelló que ho fa en valencià. Les altres 21 ho fan en castellà i vol dir que els monitors que es formen i que van a les escoletes d'estiu, en Alcoi, en altres, resulta que l'escola és en valencià, però l'escola d'estiu la d'una empresa que ho fa tot en castellà. I quan van al centre de joventut, igual la socialització es fa en castellà. O abordem aquest àmbit, que és un àmbit de socialització de la joventut, on ens trobem en escoles públiques que es fa tot en valencià i que practiquen inclús la immersió, però que després aquests joves i aquests joves, quan eixen fora, es socialitzen en castellà. I això és una qüestió de polítiques públiques, perquè això vol dir que ajuntaments que governen forces teòricament favorables a la llengua, resulta que no es preocupen perquè l'aplica per a donar l'escola d'estiu en valencià.
ningú se preocupa. Es diu, i resulta que en aquest àmbit s'ha fet molt de mal. És dir, jo que vinc també de l'escola pública i vinc de l'escola en valencià, lluitar per a trobar espais grans i escoles per intentar que tu facis en valencià, tots sabem la lluita que és. O això és intervé. Bueno, jo crec que des de la societat hem de treballar en aquesta línia, d'oferir especial totes les entitats, però a banda hem d'exigir, quan hi hagi un canvi de govern, que les polítiques de joventut i les polítiques que intervenen en la socialització, evidentment, aquestes polítiques no van afectar a les persones nouvingudes que venen ja majors, i ahí evidentment segurament passa per el que parlava el Vicenta de que siga un ascensor social, i jo crec que ahir les persones adultes que arriben ja no anem a treballar en els espais de socialització, però tots els fills d'aquestes persones nouvingudes són fonamentals en els espais de socialització, perquè la llengua s'adquireix o en la família o en els espais on fem els amics i les amigues de joves. I això on prestigiem la llengua, perquè jo crec que ahir és on estem fent la batalla, que no sé qui penseu. Totalment d'acord. Jo també estic d'acord, però voldria afegir que efectivament els espais de socialització són importantíssims. El primer espai de socialització és el pati, i ho hem parlat abans, no? Que en classe estàvem fent de classe en valencià i al pati parlem en castellà. Després suposo que Gerard i Júlia en la seva taula parlaran també de la qüestió de Júlia, dels joves i l'adquisició d'aquestes competències a nivell social. En Catalunya, no, però per exemple en Catalunya, parlava l'altre dia amb el conseller d'Espais, per exemple, equips de futbol o d'altres esports que els entrenadors estan parlant en valencià i volen que per a tu jugar i no estar en la banqueta, has d'integrar-te en aquesta llengua. Després hi ha programes pilot d'escoles que tenen màxim multilingüisme, no? I per aclarir qualsevol problema entre l'alumnat, els debats eixos o eixes tasques de mediació s'han de fer en català. I després n'hi ha altres que estan parlant de diferents comunitats. Així ara jo no conec res perquè ja no tenim res, però hi ha comunitats, com per exemple la comunitat xinesa, que sabeu que la comunitat xinesa és una comunitat molt tancada, no? Que fa classes de xinès, quan els fills acaben en l'escola, sobretot els dissabtes de matí, fa classes de xinès per no perdre la seva cultura i la seva identitat, cosa que em sembla magnífica. Està deixant part d'aquestes hores d'aprendre xinès perquè entren a entitats com Plataforma per la Llengua, per exemple, i altres entitats, a donar classes de català. Perquè són conscients que només en el que donen a l'escola i tenen immersió lingüística sobre el paper, no és suficient, perquè les noves generacions de xiquets xinesos que ja han nascut a Catalunya parlen menys català que les que van vindre, els seus pares que van vindre, que no van passar pel sistema educatiu, però que perquè era d'utilitat per a poder vendre en el bazar xino, van aprendre català. I aquests fills, que ja no li diuen aquesta utilitat ni aquesta necessitat, estan parlant en castellà. Aleshores, també s'ha de treballar a través d'aquestes polítiques lingüístiques in situ, és a dir, des dels governs, anar a buscar les comunitats. Per exemple, també parlàvem de la comunitat argentina. La comunitat argentina, que així, jo no sé vosaltres, però jo he constatat que és una comunitat molt reticent. Jo tinc alumnes a l'aula que contínuament, és que jo estic aquí però jo no entiendo, partint de la base de que, perdona, però la meva llengua és la llengua oficial de tot l'estat. Però allí, en canvi, la comunitat argentina, que hi ha molts argentins a Catalunya en aquest moment, bueno, i així també, allí tenen més controlat en aquest aspecte, està preocupant-se també, perquè, em contaven l'altre dia, els argentins, com que físicament són més semblants als espanyols, els confonen moltes voltes per espanyols i aleshores es parlen directament en català. Cosa que quan tu veus una persona que ètnicament no la reconeixes com a d'ací, li parles en castellà. Aleshores, les persones se senten més aïllades a l'hora de poder utilitzar la seva llengua. Allí, la comunitat argentina
ha notat això i aleshores té més interès per integrar-se, perquè pensa que pot arribar a la plena integració, ja que l'ascensor que dèiem abans. Si un cas esperar coses en contra, ja ho sabem, però sí que hi ha coses que potser depenen de nosaltres, de les nostres productores, per exemple, de sèries audiovisuals. Per exemple, a hores d'ara encara no tenim una sèrie d'història del País Valencià per a adolescents. Atractiva, que sigui un producte que un altre sèrie de 15, 16, 17 pugui complementar en el treball que se fa en els instituts. No hi ha una sèrie de la història de la llengua per a adolescents. No hi ha una geografia dels Països Valencians, dels Països Catalans, per a adolescents, que puguen ser el complement ideal del món educatiu. Això sí que també seria una qüestió que no hauríem d'esperar de la Generalitat, hauríem de fer-la nosaltres. Però a aquestes altures és que encara no ho tenim. Ja no dic per a primària, que també hauria de ser. També hi ha continguts de primària, de geografia i història, que se podien tractar de manera molt atractiva per als xiquets i ser un complement ideal per a l'ensenyament. Per tant, també hi ha un poc d'autocrítica per no fer aquestes coses nosaltres. Primera carrera i després allà. Jo només volia afegir una altra veu. No, vull dir, efectivament, l'autocrítica és important, molt important, perquè nosaltres venim aquí i sempre diguem qui no ha fet què, qui no ha fet què, qui no ha fet què, però i nosaltres què fem? És important per a que una cosa, com he dit abans, funcioni. Vull dir, la llengua, els que parlem la llengua, hem de voler sobreviure, hem de voler que la nostra llengua sobrevisca. Per tant, partint d'aquesta base, totes aquestes qüestions les hem de fer nosaltres. Jo no sé a qui correspon, a quina productora, a qui no, d'on pot treure els diners, d'on no, però al final és un servei social que fa al bé comú. Al bé comú. Com tantes entitats que estan sobre el carrer, sobre el carrer dia a dia, i ho fan de manera voluntària, doncs igual, pro bono, es podria fer totes aquestes qüestions que tu dius per a que existisquen, perquè si no, estem ja, no és que correm el risc, és que estem ja, estan canviant els llibres de text. Estan canviant els llibres de text i s'estan incloent una altra perspectiva de la història d'Espanya, ja no dic de la nostra pròpia. Per tant, necessitem més que mai que les productores que puguen fer-ho facin totes les qüestions que tu estàs dient. I això forma part de, igual que si jo no puc fer això, doncs almenys la meva contribució és eixir al carrer de demanar un tallat insistentment en valencià. El que jo pugui fer, cadascú en la mesura de les meves possibilitats. Però per descomptat que és necessari això i moltes altres qüestions. Anna està allà i prendrà nota per a veure quines són totes les polítiques lingüístiques que s'haurien de fer, a banda del que la societat diga, en un hipotètic govern favorable a la llengua. Jo crec que aquesta és una qüestió important que s'ha de quedar en l'agenda o en el llistat de coses a fer, però per descomptat, si nosaltres no som capaços de fer el nostre propi discurs, de contar la nostra història, ens la van a contar els altres. Això és una cosa que tampoc és un invent d'ara, que ja fa molt de temps que sabem, però que nosaltres estàvem a altres qüestions i no hem sabut capitalitzar això. Però és necessari que ara que estem en guaret, doncs pensem en totes aquestes qüestions per a que quan tornem a poder fer aquestes polítiques les tinguem ja molt, molt clares i ja s'han pensat molt sobre elles. I al marge d'això, la Vicenta en el capítol del llibre explica molt bé la importància de les plataformes Netflix, totes aquestes coses que al marge de la qüestió més presència de llengües minoritzades. Compreu el llibre. Compreu el llibre. Que tot el llibre és superinteressant i el capítol de Pere sobre immigració interessant i el capítol de Julià interessant. És a dir, tot el llibre no té desperdici. Vull dir-vos, esteu apuntant, us estic apuntant, hem començat més tard, encara no m'han dit que hem de tallar ja, o sigui que allarguem un poquet, vos demane brevetat perquè heu estat molt la mà, val? Anem per allà i després va per allà enmig. Jo vull aprofitar la conjuntura que parlem que són molts actors molt diversos i hem parlat ja de l'educació formal fonamental, del món audiovisual. Jo vull sumar la veu tècnics lingüístics, d'acord? Perquè molts parlem de polítiques públiques, de com farem polítiques públiques, de que el sector audiovisual, la societat,
però el govern també. I quan parlem del govern també parlem de la figura del tècnic lingüístic. Este País Valencià ha tingut unes iniciatives d'Aixabal, que està Vicent ací, o a Viva, però també ens hem d'interpel·lar nosaltres mateixos com a tècnics. Quan parlem d'un tècnic lingüístic, molt sovint, no sé quina imatge teniu al cap, però ben sovint parlem d'un tècnic eminentment lingüístic, però també hauríem de parlar d'un tècnic, parla del meu llibre, parla del meu llibre, ens hem de reflexionar sobre també els tècnics lingüístics, hem de ser també sociolingüistes, hem de ser juristes, hem de ser dinamitzadors, no? Potser aquests perfils poden ser interessants. Per què ho dic? Perquè jo que visc en el món, ben sovint, veig que ens centrem sobretot en el codi, en la llengua, i com a professionals ens considerem arriscats o que ix fora de la zona de confort pròpia, aquests nous mons. I no, simplement volia fer aquesta crida, perquè moltes vegades ens sentim sols, els que pensem que haurien de fer altres tasques, i com que avui així hi ha molts actors que també coneixereu gent que està preparant-se o que és pilotat o que ja ha eixit, abans que ens amortitzen, abans que els governs consideren que una tasca com la nostra no és útil. Ara mateix hi ha una cosa que es diu oferta d'ocupació pública sobre la taula, que han eixit 8 places de tècnic, ixiran 8 places de tècnic lingüístic A2 de la Generalitat i 4 de A1 de la Generalitat. Per què ho visibilitzem això? Per si coneixeu gent, aquestes places, que vinga gent amb vocació, no només amb vocació de funcionari, sinó amb vocació d'agent social, lingüístic, que s'hi presenten, perquè són les horitzontals, els verticals, els voluntaris. Esteu veient l'única tècnica durant el govern del Botànic del servei d'ús i drets. Quan parlem d'ús, de promoure les polítiques d'ús social de la llengua, estic parlant amb l'única tècnica del servei d'ús de política lingüística de la Generalitat, una tècnica. Som conscients d'això, de la realitat actualment del nostre país. Ara no, el servei d'ús és el servei d'ús, que és servei d'ús i promoció, formem part d'un altre macroservei, però diguem-ne que aquesta és la realitat del nostre país. Les realitats costen molt de canviar, les conformacions de les plantilles costen molt de canviar, els costos són processos llargs, la formació d'un tècnic costa molt, que aquesta oferta pública costa molt, una oposició costa molt, però ara que estem en Guaret i molt sovint funcionem millor que en Guaret, fins i tot, jo crec que és hora de reflexionar sobre les vocacions de professors de secundària, de formadors d'educació no formal i de tècnics lingüístics. Volia deixar aquesta veu simplement. Acabem els torns de paraula i ja tenim per ahir, després passem al costat, després darrere i acaba Escola Valenciana. Ja no entrem, ja estem fora de temps. Vosaltres sí que vos tenia apuntats. Farem totes les preguntes i després fem una resposta en general. Així en general, ¿vale? No canvio. És que si no entra l'àudio, no. Quan venen es diu, ja saben que anem a educació. Quan són possiblement que no hi són. Bé, per què dic això? Perquè, en general, que si és favorable, jo us dic i el clar és molt clar, que sou fills de mercenaris genocides. No sabem ser castellans de 2 anys que m'han dit. Jo parlem. I m'entens. No s'estrany. M'entens. Si no estaríem parlant en valencià. Si no estaríem parlant en valencià. Estem parlant d'això. Vamos a la conquista de América. Y la segunda cosa, es una información, pero más atención y también discriminación lingüística y supremacismo lingüístico.
Hem estat almenys 2 restrictius. Jo sí que la llengua sincerament de valencià. Escolta valencià és una llengua d'occità. No tinc més remei. I l'estat d'autonomia canvia el sí. D'acord? Això és coses d'occità. Sé que és una llengua coixa, que parla de res, però no de deures. I que no s'ha implementat, no s'ha... I s'ha parlat molt d'això de la llei d'igualtat, de la qual votar igualtat i d'igualtat i altres nombres. I res. Resultat, jo quan sí pensaria a més temps i també el fet que ho ha d'agafar la pensió de l'ESO. Això que diguem, si la pensió de l'ESO, encara que vagis un moment de concertar, quan jo l'estiu a l'assignatura de valencià, les 3 hores a la setmana, o les que siguin. Bé, aleshores, jo sempre poso això. Jo no vull a ningú a que me parli en castellà. És la restauració que fem per cas. La restauració, però... Pues demano que si no, no arribem tot. No era jo crec que això és exigit. Molt ràpidament. Passem. Ja no volem fer la pregunta per ahí. Ja hem de preguntar. Vale, pues parlem després. Ahí darrere, ja no. Ahí darrere, però per tu. Per ahí. Jo què volia dir? I després, no, aquella mà ja no entra. Acabem en Alexandra i ja està. Disculpeu, però no tenim més temps. Bon dia. Bé, només volia comentar... Exacte, en el cafè podem conversar. Una cosa, el plantejament de dissenyar una política lingüística per a un futur hipotètic govern favorable de la llengua està molt bé, però vaja, és que el que realment necessitem és una política lingüística per actualment. I per tant, això és el primer que hem de dissenyar. Més enllà que fem també l'altre disseny. Sabem que per ara no anem a poder tindre un govern favorable a la llengua. No sé si seran 2 anys, si seran 4, seran 6. Posem l'escenari més negatiu. Ho hem viscut ja. Per què no ho hem de tornar a passar? Per tant, el que sí que necessitem és una política lingüística realista. I realista vol dir acoplar-nos a la situació actual. I comptem a qui comptem? En la societat civil, com ho hem fet moltes vegades, i en les accions individuals. Per tant, hem de començar per ahí. Hem de començar per ahí per coordinar les accions possibles de tota la societat civil per donar un camp de divulgació per a treballar per la llengua per a la mesura de les possibilitats que tenim avui dia. Ja acabem ahí davant i us donen 20 segonets a cadascun i tanquem. Bon dia. Jo no pregunto, però una reflexió que suposo que tots compartim. Ho començaré en l'escola. L'escola és una pota fonamental, però per a que aquest equilibri lingüístic siga real, necessitem d'altres potes. Les polítiques lingüístiques, per a mi, els passa com les polítiques educatives. No poden canviar cada 4 anys. Han d'estar per sobre per a que hi hagi una mica de coherència, es pugui avaluar i es pugui avançar. Per a mi també és molt important que el requisit lingüístic siga una cosa innegociable, però també que l'empresa privada tingui la necessitat de creure en aquesta competència lingüística. Abans ho ha dit Carles molt bé. Al País Valencià hem perdut molts anys en què les extraescolars les estan donant personetes que són valencianoparlants, però per arribar a més públic estan donant el futbol, el bàsquet, i estan comunicant-se en castellà. Per tant, aquests espais de socialització del que parlava Carles, jo també penso que els hem de recuperar, les bandes de música, etc. Després està tot el tema de la formació de la ciutadania, aquesta formació de continuar al llarg de la vida. Per tant, han d'haver inversions polítiques per a que la ciutadania, d'ací, com la que ve de fora o la que està immigrada, pugui continuar formant-se. Tot això són unes potes que, si no hi són, estarem sempre en la part del bàndol perdedor. Jo ja tinc una edat i estic cansada d'estar sempre en el bàndol perdedor. I, per tant, també m'ha agradat molt allò de treballar al marge de la llei, és a dir, que jo entenc d'interpretar la llei al nostre favor. Això ho hem d'aprendre ja d'una punyetera vegada. I també el que em nega és a estar en aquesta sensació que tinc com a valenciano parlant de que les polítiques del País Valencià, per desgràcia meva i de tots vosaltres, són molt de dreta, d'acord?
Estic cansada, perquè la dreta del País Valencià ja sabem que és una dreta espanyola, estic cansada que aquestes polítiques que són les que més es donen al País Valencià, nosaltres no els plantem cara des de la individualitat del tallat que demanes, com d'exigir que amb els nostres impostos puguen haver aquests tècnics que fan falta i puguen haver inversions polítiques en la meva llengua. Jo també soc un ciutadana en aquest cas, que paga els impostos. I això ho hem d'assumir com una reivindicació diària i deixar-nos una mica de sempre aquesta angúnia existencial que tenim com a parlants. I segon, vale. A veure, replegant un poc les reflexions, no més que preguntes, les reflexions que heu fet totes i tots. A veure, jo crec que el que al final hauria de quedar d'ací és que l'única pota a la que podem recórrer en aquest moment és, per una banda, a l'escola, si no ens l'acabem de desmantellar, que és el que es busca amb aquesta llei, i d'altra banda, a la societat. No podem fer polítiques lingüístiques ara, polítiques lingüístiques oficials, però podem fer polítiques lingüístiques extraoficials. Com aquestes polítiques lingüístiques extraoficials? Doncs organitzant-nos com a societat. Vull dir, organitzant aquests espais de socialització en valencià. Organitzant-nos, penseu, una acció que podria ser per a qualsevol entitat, acció, escola i tal, que 15 persones vagin a un mateix lloc durant una mateixa setmana i demanen en valencià. Perquè això també és molt sensible. Vull dir, els empresaris el que volen és guanyar diners. I si consideren que fent això poden guanyar diners, perquè penseu que el toc d'atenció que se li pega durant el govern del Botànic al Corte que jo abans comentava, però també passa en Zara. No he dit abans, però això és una qüestió que també passa en Zara. Però perquè va haver unes converses del govern anterior amb les grans empreses perquè també tingueren en compte l'atendre en valencià. Jo crec que si veuen la necessitat, a les persones ens mou la necessitat d'alguna cosa. Si veuen la necessitat, mouran les seues posicions. I, efectivament, els tècnics lingüístics ara és una professió de risc. I una professió hi tinc als tècnics lingüístics que, de tota manera, donar-los perquè els tècnics lingüístics que treballen en l'administració, com els altres funcionaris, són la història, la memòria de l'administració. I si nosaltres no tenim tècnics lingüístics i altres funcionaris en l'administració que treballen a favor de la llengua, quan el govern no és un govern que estigui a favor de la llengua, estem perdent tot el capital que havíem intentat aconseguir o que havíem aconseguit durant els anys de govern. Per tant, és importantíssim que es creen noves vocacions, que acaba de dir Elena, que es presenten a aquestes oposicions. És que és un camp que si jo ara tingués l'edat per a fer-ho, ho faria. I jo el que vos dic, i sempre dic des de la càtedra, és que hi ha noves vocacions, com és Elena, perquè Elena és única en su espècie. Vull dir, Elena és un híbrid entre filologia i dreta. Vull dir, que no n'hi ha. No n'hi ha. Per això t'ho dic. Perdó, no vull tapar-me. Ja no vull que... No, tallen perquè no... I acabem en tu. Tenim posicions difícils, molt adverses, i malgrat tot som una comunitat lingüística privilegiada en molts sentits, amb moltes oportunitats. Crec que és important ser conscients d'aquests problemes i afrontar-los, ser conscients que tenim un conflicte, però que això no ens desmobilitzi, tot el contrari, no? És a dir, no podem abandonar-nos com han fet algunes comunitats quan ja és massa tard, se n'adonen que estan morts, però tampoc podem donar-ho per perdut perquè la cosa està difícil.